Entenem el món a través de les paraules, però molts cops no pensem en el seu significat real. No ens qüestionem la seva veritable naturalesa. De què parlem quan parlem de normal, plaer, vàlid, límits, art, identitat, conviure, teatre? Ressignificar conceptes o inventar-ne de nous ens permet incloure realitats no representades. Simbiòtic, primer festival d'arts escèniques accessibles. Només és teatre si és per tothom. Durant l'abril i el maig, el Teatre Tantarantana, la Villarroel i el Teatre Nacional de Catalunya. Totes les activitats compten amb mesures d'accessibilitat. Informa-te'n a festivalsimbiòtic.es, una iniciativa de WeAct, amb la col·laboració de Teatre Tantarantana, la Villarroel i Teatre Nacional de Catalunya i el suport d'Institut de Cultura de Barcelona, Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, Institut Nacional de les Artes Escèniques i de la Música, Bit Habitat i la xarxa d'Ateneus de Fabricació.